Avui ja tenim a disposició nostra i, i, en, i en breus fetges eh, ficarem a disposició de, de tots els ajuntaments per a poder consultar un primer estudi d'un avantprojecte del que serien eh, depòsits de regulació per als cauces de, de la Conca de l'Ebre dins de la, de la comarca dels Ports eh, un, un estudis d'emmagatjament de, d'aigua de, aigua, que poden permetre tindre una dotació d'hectòmetres cúbics suficient com per a que aquestes activitats ganaderes puguen tindre una, una vocació de, de, de pervivència i que puguen tindre uns recursos de cara, de cara a futur. Eh, vam treballar en la hipòtesi del primer moment de, de la ubicació de tres eh, grans depòsits en, en, en tota la comarca.